uns dies vaig venir per aquí, per aquesta zona, a fer una exploració buscant l'arenc del Milà. Vaig estar pujant, baixant, per aquí, per allà, buscant-lo. Més o menys sabia la ubicació, que era per aquesta zona, però clar, si no saps la ubicació exacta és difícil. Buscant qualsevol indici, algun camí, algun caminet, pujar i baixar. I quan ja marxava, ja vaig cansar-me de buscar, perquè estava ja esgotat i feia una calor terrible, baixava per aquí i de sobte em vaig fixar en aquesta fita, que no és res, només tres pedres. Tres pedres amagades darrere un arbre, de manera que des del camí de pujada quasi no es veu i de baixada sí que és quan ho vaig veure. I això em va donar la clau. A partir d'aquí vaig tirar amunt i aquí a 3 minuts tenim l'avenc. I aquí tenim l'avenc. Està desequipat, i aquí hi ha un cargol. Aquí hi ha les rosques, però falten les plaquetes. Jo les he portat, a veure si encaixen, ara ho provarem. Bé, doncs aquí tenim un parabol. Ah, sembla que està fluix, el trec. Molt bé. Ja li posaré l'anella que he portat, a veure si encaixa. Molt bé. Això sembla que no marxarà. A veure si encaixen. Mira, mira que bé, sembla que encaixen. He de dir que aquestes plaquetes, quan vaig venir l'altre dia vaig veure que això estava desequipat i llavors vaig dir, compraré les plaquetes i vaig anar a Eivissa a buscar una tenda on tinguessin plaquetes, però va ser absolutament inútil. A tot Eivissa no vaig trobar cap tenda que tinguessin material d'escalada ni plaquetes. L'única cosa, al Decathlon tenien dos mosquetons, suposo que eren de mostra, i era gairebé tot el que tenien. Al final ho vaig acabar comprant per internet a Barrabés. Bé, ara aquí estic fent una petita instal·lació, agafant els quatre burins. Espero que el Toni Mora no vegi aquest vídeo perquè es posarà com una moto, em renyarà i em dirà que sóc un perill públic de l'escalada. Però amb el material que tinc no puc fer gran cosa més. Bé, de fet, tot el muntatge de dalt només és per assegurar. De fet, aquí és on jo muntaré tot, però com que no em fio amb un sol parabol, l'altre és només per aguantar aquest reenvio. Molt bé, ja ho tinc tot preparat. Tanco el seguro. I molt bé, vaig a provar a veure com va això. Cap avall. Una baixada espectacular. Quines colades! Aquí, unes colades espectaculars. Grans colades, cap amunt, aquí una catarata de colades. Aquí la corda per on haig de pujar ara, fins a dalt de tot, 30 metres. Molt bé, doncs, ha estat molt bé aquesta cova, aquest avenc. Per ser a l'illa d'Eivissa, que no hi ha gran cosa, doncs, déu-n'hi-do, és un senyor avenc.
30 metres de fondària i unes colades espectaculars. Ara només falta remuntar. Aquí hi ha la marca dels 30 metres. O sigui que ara em tocarà pujar un bon tros. Però bueno, a poc, anar fent. Molt bé, doncs vinga, amunt. I vinga, un esforç més i estic a fora. Ara aquí ja toco paret i ja estic a punt. Ja estic a fora. Uf, quina calor. Bé, ara només falta recuperar la corda i ja he acabat.